me pidiese otra canción. O sea, yo salí del escenario, le pregunté a Antonio Vega si podía cantar otra porque el público pedía otra. Me dijo, por supuesto que sí. Y ya, sí, al acabar me dijo, ¿y te puedes? Por ser mon, estimado. Però ha arribat el moment de separar-nos. Em sap greu perquè és quasi una vida al teu costat, però em veig en la necessitat de desfer-me de tu. Ja saps, quan falta diners, no sé d'on trauren-los, perquè jo cobré 600 euros al mes, no sé si t'ho vaig dir. Clar, en això no puc fer molt de milagre. I, bueno, pues, te recordes de quan temps darrere punxàvem la bona curta i sentíem tots els programes que volíem i ens votàvem la censura? Tens temps aquells. Ja no tornarà, però vull que sàpigues que t'estimo i que m'agradaria tant de bo que les mans on vagis a parar t'estimaren com jo t'estimava i tu et sentiries.